Bueno, pues el motivo de la rueda de prensa es que en la Junta de Gobierno de Ayr Dijous se van a aprobar las nuevas bases de las subvenciones, diguem, per a les beques de Erasmus, les ajudes complementàries que dona l'Ajuntament per a les beques Erasmus, per a la gent que està disfrutant d'aquestes beques europees. Les modificacions són bàsicament dos i volem donar-les a conèixer perquè la gent que està en aquestes circumstàncies se puguen acollir o per a pròxims anys puguen incorporar-se en aquestes beques. La principal modificació és que els beques Erasmus, conforme a les bases que teníem nosaltres, s'estaven donant exclusivament a universitaris. I des de fa un any o per ahí, ha sigut una legislació que equipara els cicles formatius de grau superior que se donen en els instituts com a ensenyances superiors i, per tant, s'estan concedint als estudiants de cicles formatius superiors els beques Erasmus per a activitats formatives o de treball en l'estranger. Entonces, donat que en les nostres bases no teníem recollida aquesta nova possibilitat que ja està començant alguna gent a tindre aquestes concessions de beques Erasmus, pues hem modificat les nostres bases per a que la gent que estigui en cicles formatius puga incorporar-se, puga demanar en el seu institut o en la seva universitat la beca Erasmus i posteriorment demanar l'ajuda complementària que dona l'Ajuntament de Novelda. L'ajuda econòmicament continua igual, són 80 euros al mes, i el que ara fem és incorporar cicles formatius i també per agilitzar la tramitació. Antes era precís fer uns convenis en la universitat i ara es continua l'opció dels convenis, però sobretot per agilitzar pues la tramitació nostra i de substituts o de les universitats, perquè poden vindre, vamos, tenim càrrega d'un institut d'ell que està un estudiant de Novelda, un altre estudiant de la Universitat de Barcelona, però això és un, i hem articulat un mecanisme en el que el centre que li ha tramitat la beca Erasmus articula ens passa l'Ajuntament un certificat de que aquest alumne està matriculat allí i que té la beca Erasmus i de quants mesos se l'ha concedit o l'ha disfrutat. Entonces, en això pues, molt evitem el tindre que està firmant convenis en un munt d'instituts o d'universitats que no estan, continua també la possibilitat oberta si el centre ho requereix. Però per el tema d'agilitzar continua, o sea, s'incorpora la possibilitat d'un certificat per al centre educatiu. Recordar simplement això, que continuen en aquesta ajuda de 80 euros, que l'ajuda se pot demanar fins al 1 de desembre de l'any en curs, o sigui que encara queden pues, dues setmanes escasses o menys de dues setmanes, bueno, finalment hem incorporat aquesta novetat, aquesta legislativa, en la que cicles de formatius de grau superior també se poden acollir a aquestes ajudes complementàries. Recordar també que l'ajuda complementària, diguem, no sol és una subvenció a fons perdut, sinó que als estudiants se li demana que això ja estava també en les bases, però per recordar-ho se li demana que tenen que aportar una informació a l'Ajuntament, informació del país on han fet les pràctiques, de les activitats que se fan en joventut allí, de les institucions, de les associacions que allí estan fent pues, activitats relacionades amb la joventut. I això té dos objectius. Per una part, servir per a que l'estudiant s'introduïsca en les institucions i col·lectius associatius de joventut del país on va, i al mateix temps ens aporta informació a la regidoria de joventut per a informació per donar a altres estudiants o a gent que vol anar a intercanvi a aquests països, o també per a programar activitats que potser pues, no se mos han ocorrit i ens poden servir de referència a activitats que s'estan fent en tots aquests països europeus, com coses novedoses. I bé, bueno, això és un poc el que volia comentar en quant a aquestes bases. Més informació en el Casa de la Joventut, ja sabeu, ens han encarregat en el fons i res més. Són 80 euros per mes que estiguen en aquest any. Exacte. I que paguen a finalitzar sí, tota la beca. 80 euros per mes, entonces el centre expedeix el certificat en el que diu el temps que té
que ha estat en l'Erasmus i després aquí se multiplica per mesos i mesos que hagin estat, seria bona aquesta quantitat.